A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí i m'acompanyen... El Robert. I el Marc. Bé, després d'uns quants mesos, no? Ha passat temps des de l'últim podcast, que va ser aquell que vam portar... Vam fer una cosa estranya, no? Vam portar unes begudes, les vam provar. Sí. Vam fer una història rara. No va ser un convidat, no, va ser un podcast més nostre, més personal. Avui hem tornat, uns mesos després, tornem a un altre estudi, com veieu. Aquí tenim el carrer de fons, no? Sí, a peu de carrer. A peu de carrer, literal. Ràdio Ciutat. Tot, sí. És la nostra ja tercera temporada, no? Tercera temporada? Sí. Som aquí els... Som ja veterans i a la vegada som nens, no? Sí. No, jo també ho veig així, llavors... No sé, com us sentiu vosaltres ja a l'estar un altre cop a la tercera temporada? El Marc, amb 18 anys, perquè ja... Vas començar potser amb 16, ja en tens 18. Avui, el seu aniversari. Major d'edat, sí, no? Vaig començar amb 16. Devies... Sí, suposo que sí, 22. Sí, 16. 16 perquè encara no els havies fet. Hosti, sí, mare de Déu. I ell amb 15 i jo potser també i tot. Clar, amb 18 anys, que per cert avui és el meu cumple. Moltes felicitats. Sí, felicitats, el dia que ho gravem. Moltes felicitats, Marc. A veure si algú el dia que se l'escolti te dirà felicitats. Millor. Sí, serà que s'havia oblidat del teu cumple. Sí, i aquell dia me felicita a mi, no? A vegades quan algú te felicita un dia tard dius, ai, bueno, hi ha gent que fa el feo i no contesta, eh? A mi m'ha passat. Bueno, jo és que... Com que fa el feo i no contesta? A mi, jo em sento tranquil quan felicito, no cal que em contesti. Jo un cop he felicitat, ja... No sé, eh? Ja em sento tranquil, no cal que em contesti, perquè em senti bé. Però jo algun cop... Si és una persona que roza la no confiança, de dir, ja. No sé si tinc la confiança, i no em contesta, allí sí que dic, vale. Però per missatge, dius. Sí. Sí, no? Però com que no contestes, que però no us entenc? Jo algun cop, bueno, no sé, potser ja l'he felicitat tard, o potser l'he felicitat a les 10 de la nit d'aquell dia, com si jo avui te felicités a la nit i ja directament, com que ja ha passat o directament, no me'n recordo, ho faig l'endemà i ja t'ha deixat el visto, potser. No. Ha passat algun cop. Amb persones conocides, no considerem amics, conocides. Perquè tampoc, ja m'entens. No? Jo pràcticament mai felicito per missatge. Si el veig, el felicito. Si no el veig, no. Jo prefereixo felicitar en persona, perquè en missatge... Sí. I mira que avui m'han felicitat bastants per missatge, els que no he vist avui, però encara així prefereixo que no em felicitin. Bueno, a veure, tampoc això, pues mira. Però jo no felicito per missatge, almenys. Bueno. Però sempre passa el mateix, que hi ha una persona en concret que no us porteu quasi res, per no dir gens, però el vostre chat, les vostres converses són... Sí, són felicidades. Felicidades, felicidades, o felicitats. Felicitats, felicidades. No tens un chat d'una persona que no hi parles, però sí, els complesos sí. Els feliciteu. Sí, perquè... és curiós. No, jo només felicito els meus amics. No, a mi em passa, per exemple, amb la meva tieta, amb els meus tiets, que no parlo, aquests, no sé, eh? Però que no parlo més per WhatsApp, i entro al chat per si algun dia necessito alguna cosa i és felicitats. Un missatge suelto, felicitats. Jo no t'ho més a Insta, però sí, ja t'entenc. A Insta? Bueno, després d'haver deixat tot l'aniversari del Marc, perquè està molt bé, 18 anys, sí, no es fan cada dia. Sí, és que ens oblidem del primer. Ja. Bueno, volia dir també que, clar, hem de pensar que estem a segon debat, vam començar aquí a quart d'ESO, no? Sí. Han canviat coses, eh? Estem en un altre lloc. Sí, sí. Hòstia, no sé, sobretot mica... l'ambient, eh? Sí. Però nosaltres no estem tan canviats, jo crec. No. Des del primer dia, físicament no, eh? Me refereixo a la forma aquí d'estar. No. Hem perdut un integrant. Hem perdut el Pol en el camí. Sempre el traiem. Sempre el nostre Pol. És com el Messi al Barça, que intentes no treure-li, el treus, eh? Ja. I la pèrdua que va fer mal, però bueno, sabem que està... En un lloc millor. Està en un lloc millor, va. Segurament el xiclà. Sí. Ho dic com si s'hagués mort. Ja, hem sigut molt, molt bèsties, eh? A veure, cal destacar, no?, que el podcast es diu igual. Hem mantingut el nom, ens va agradar, Delirium. Tarracojova va començar, després el van passar a Delirium i aquesta temporada hem renovat contracte amb Delirium i la temàtica funciona més o menys igual. Expliqueu-la si voleu, però més o menys el format. És entrevistar gent de... No hi ha un tema en concret,
però portar-los més com al nostre terreny, al terreny d'Elirium, per dir-ho d'alguna forma. Uh-huh. És a dir, gent jove, bueno, igual algun dia fem entrevistes a gent jove, però també la intenció és portar gent gran perquè vegi com és la gent jove, saps? Per tenir sí, un tracte més un, i aprendre d'ells. És un podcast per tota la família. Per tota la seva edat, sí, exacte, no? Sí. Òbviament hi haurà entrevistes que és possible que no us enganxin tant com altres. Sí, sí. Però és que aquesta és la gràcia. Clar, fer de tot. Fer de tot i que tinguem un públic doncs bastant variat. A part de que l'any passat vam fer... Ai, l'any passat dic, la temporada passada. Ja s'entén. La temporada passada vam fer programes naltros sols i aquest any també passarà. Sí, eh? O sigui, no només seran entrevistes. Ja pensarem un de coses. Sí que hi haurà seccions com el que prefieres i tot això, que són molt nostres, que es repetiran en les entrevistes, i però encara així la tònica de sempre, no? Sí, el mateix toc, eh? Sí, sí, sí. Com va passar l'any passat, que vam portar gent de totes les edats, de tots els àmbits, però tot i així vam notar que a la gent li va agradar, no? Vam notar, sí, potser, el suport del sí, de públic dir... que tenim, els amics i sí, tal. Sí, això està molt guai. Sí. La veritat, tenir gent que valora el que fas, sembla que no, i quan a vegades no valores lo suficient, però fa molta il·lusió quan et diuen he escoltat el podcast i dius, hòstia, sí. Sí, que sí, guai. Sí. Bueno, l'altre dia mateix una profe t'ho va dir, no, Marc? Ai, sí, és veritat. M'ho va dir, diu, ja t'ho vaig dir. Crec que ja la professora de castellà. La professora de castellà em va dir, hem seguit amb el podcast. No, crec que no m'ha especificat el nom, però bueno, no faig 8 podcasts, jo tampoc vaig saber de què parlàvem, no? Els dos ho sabíem. I sí, no sabia que l'escoltava, però clar, suposo que ho sap també perquè vam destacar, ai, vam portar alguns professors. Sí, però bueno, fa il·lusió que almenys se'n recordin de que existim, del podcast, saps? De que no està mort, això està molt bé. Que també és normal que, suposo que de vegades passa que a la gent se li oblida. El què? No, home, no us passa. El què? Teniu amics. Ah, que tenim amics? Se'ns oblida que tenim amics. No. Marc, els 18 t'han sentat malament, eh? Sí, els 18 comencen malament. Què anava a dir? Ah, sí. Que teniu amics que en sé que us diuen ah, és veritat que teniu un podcast. I com va, aquella. No sé què. I clar, i tu li has de dir, doncs mira, hem fet això, hem fet allò. Però no t'estan escoltant ells. És a dir, ja, passa. Ells no escolten els teus programes. Però encara així et pregunten i senten curiositat, no? Sí, està bé. No? Està bé. Ja de tot. Va per gustos. Si no t'agrada el tema, la temàtica podcast, pues, no els obres. Tampoc t'obligaré, saps? Exacte. Però bueno, no està mal. O sigui, està bé apujar els teus amics. Crec que és algo que... Està bé. És no necessari. Sé, tampoc puc dir, fa millor amic, perquè pot ser que un amic t'apoyi al podcast i sigui un mal amic. Sí, clar, però clar, bueno, clar. És un detall. És un detall que sempre... I és que a vegades no us passa que les vostres pròpies mares o pares diuen... Els hi pregunten pels fills, bueno, per tu, per qui sigui, i diuen, sí, la meva sobretot ho fa, diu, té un pod, bueno, fa un podcast amb uns amics a la ràdio de Tarragona, a Ràdio Ciutat, i tal, i saps, com un extraescolar, com ja sí, sí, sí. Juga a futbol, doncs mira, ma mare diu que el meu fill té un podcast allà a la ràdio. Sí, sí, ma mare també. No sé, és interessant, la gent es deu quedar... Perquè no és el que normalment dius, sempre el dius... Fa bàsquet. Fa bàsquet, fa no sé què. Un podcast. Fa un podcast. Més original. Tenir un podcast a la ràdio, clar, normalment impacta, no? Perquè la gent no s'ho espera. No, però bueno, s'ha de dir que això ho tenim gràcies a Podcast City, que ens ha donat l'oportunitat. Uh-huh. I estem molt agraïts, perquè realment poca gent hagués apostat per nois joves a venir a fer un podcast. I és una plataforma que s'hauria d'escoltar més a la ciutat, s'hauria de tenir més present, i que crec que és una idea boníssima. Tot i que va ser una mica improvisat, perquè sí, tampoc estàvem allà tots els dies. Podríem fer un podcast? No. Bueno, potser la idea va sorgir quan ja ens en vam adonar de la proposta, no? Sí, però... Sí, de la situació. Sí, sí, sí. I més que res, encara que nosaltres sí que hem notat millores amb tot aquest món de Ràdio Ciutat, perquè, clar, com que és la tercera temporada... Ostres, sí. Doncs han hagut millores i estem bastant contents, no? No, jo estic molt content, la veritat. Per això hem seguit. Al final és un curs, ja ho vam dir al principi, ens costava una mica decidir-ho, jo també. O sigui, el primer que ja, deia... Vaig... Els tres Me vaig cagar una mica de dir, ostres, segon debat, ja m'agobio, saps? Ja m'agobio, però al final ho podrem portar bé, jo crec. Tot es pot compaginar. I sí, us vull dir, teniu alguna idea per...
així espontània per aquesta temporada? Bueno. Algú nou que vulgueu fer? Sí que és veritat que a mi em passa molt que penso en altres situacions, coses per fer, però vosaltres teniu alguna cosa pensada? Jo tinc coses pensades que crec que estaria bé, però no sabria com implementar-les. Per exemple, rotllo, fer una mena d'entrevista al carrer mig concert, aprofitant que jo també tinc els meus artistes i crec que podria beneficiar a tothom, saps? Tant el local en el que ho fem, com els artistes, com en altres. Crec que serien accions d'aquestes que anirien bé. Jo també ho vaig pensar, això, entrevistes al carrer, sí, però anar a pares a una persona, li preguntes una cosa i marxes. I així la següent. I un altre sí, ja t'entenc. I et passes pues, tota la tarda preguntant. Sí, però crec que aquest contingut és més de TikTok, no? Més de TikToker que no pas tant de podcast. Però a la gent li agrada, eh? Però, sí, a la gent li agrada. I a vegades, com més absurda... Tampoc et dic una hora, però sí. Com més absurda és la pregunta, potser a vegades és que es fa viral cada entrevista, a vegades que... Sí. El propi, us en recordeu, el mateix Pedro Sánchez, que per fer propaganda de les eleccions, de cara a les eleccions i tal, va anar a un podcast mig desconegut, que molta gent ja coneixia, el de la Pija i la Kinky. Clar, un president, bueno, el president del govern, que normalment triaria aquesta ràdio, aquesta, la televisió, i ell va decidir anar a un podcast minoritari, home, no com Delirium, però... No, la Pija i la Kinky l'escolta gent, eh? No, la Laura, per exemple, l'escolta. Però jo, per exemple, el coneixia i podia haver anat a un podcast o una com ràdio Delirium. Més sèrio, sí, o sigui, més sèrio i més conegut, com Delirium. I a damunt li van fer una entrevista més personal i no tan... Literal. És no que no van política. Parlar de res de política, crec. De la Taylor Swift, van parlar uns temes. Admirable, imagina't que ens diuen altos de venir aquí, no? Home, a mi em veu aquí un polític. Jo no li he de parlar en política. Lo barres. Depèn de quin polític. Li he de parlar de política. Si no, per què? Però ell ho devia demanar, en plan, jo vinc, però a mi no em pregunteu coses de política. Òbviament, és el que em dedico, però me mostro una persona més propera, potser, i més... Més propera a la gent, no? Sí. Llavors li hagués interessat anar al The Wild Project. A molts polítics... Imagina't. El Jordi Wild ho va explicar, que molts polítics l'havien parlat per venir al The Wild Project. I ell no va voler. I que ell no va voler cap, perquè també ho entenc. Perquè si hi ve un, ha de venir l'altre. I si ve l'altre, també ha de venir aquell. Però vols dir que depèn dels gustos? Tipo, si vingués un que a ell li agrada... Bueno, va anar l'Oriol Junqueras. Què dius? Sí, va venir el Junqueras. Jo no m'he enterat. Sí. El The Wild Project va anar al Junqueras. Però perquè el Junqueras també és expolític, en teori, teòricament. Però bueno, el Jordi Wild ha anat al podcast del Rufián. Això sí, el Rufián té un podcast, és veritat. Això sí que ho sabia. És xulo, la veritat. Entrevista gent d'aquí a Catalunya, rotllo Lil Dami també ho entrevista. És xulo. És curiós, no? Veure... Bueno, i també el Pablo Iglesias té un podcast. Aquest no el sabia. Sí, no me'n recordo com es diu. Ara està jubilat i ha aprofitat per fer-se un pot. Jubilat ja ho entens, no jubilat d'edat, però està una mica apartat, està apartat de la política. Bueno, però perquè això és normal avui en dia, eh? La política cansa dura... Molt, no? Crema molt. Es diu La Base. Sí, crema molt. La Base. Pablo Iglesias. I a qui entrevista? Pues no ho sé. Home... quin tipus de gent? No ho sé. Gent d'esquerres. De dretes no crec. Una mica de tot. És una bona conclusió. No, només entrevistar la gent dels seus. També hem de parlar, ara deixant això, també hem de parlar una mica de la nova proposta, no, que s'ha fet des de la ràdio, diguem, per promocionar tot aquest tema del nostre podcast i dels altres de Podcast City, amb la presència de la web també. Bueno, si voleu, expliqueu una mica com... Bueno, què pot fer la gent, diguem, per ajudar-nos. Exacte. Ens ajudarien molt, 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 si es subscriuen a la pàgina web de Ràdio Ciutat Tarragona... Bueno, no, de Podcast City. Podcast City, no? Perdoneu. Al nostre canal Delirium. Uh-huh. I hem pensat que podríem fer diferents coses a l'arribar a certes xifres de subscriptors, no? Com reptes, potser. Sí, sí, una sèrie de metes. Sí, no? Sí, sí. Metes? Per exemple, jo els he proposat. Si arribem als 150... Uf. Bueno, va, és que... Hem d'espiral. Mira, jo crec que si arribem als 300 podríem fer un himne de Delirium cantant els tres. I ben fet, 300, eh? No, jo no et diré que no, jo et diré que no. És la gent la que ha de dir. La gent, a vegades... Sí, si els dius, no depèn de mi. Sí, sí, si els dius, tal persona, si arriba a aquesta xifra del que sigui, fa tal cosa, diria, sí, jo ho faig. Home, només per veure... Jo crec que exacte, estaria guapo. Sí. Els han d'esperar la pel·lícula. Una pàgina web que, per cert,
és nova. Sí, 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 tota, sí. Tota nova. Han canviat la fotografia, ara surtin més guapos encara, i el disseny també. Sí. Sí, però això no és gràcies a la web, eh? Gràcies a nosaltres. Que surtin més guapos? Guapos. Òbviament. T'han fet retoques, t'han fet uns retoques, però a mi, sí. A tu... Pues que sí. Però firmeu amb mi els 300 subscriptors fer l'himne. Vale. De... A final de Delirium. No, al final, no? Quan arribem. Quan arribem. I no poses un amic abans, perquè d'aquí al 300... I un abans dels 300? Vale, jo sí, posaria se'n va. Entrevista, l'entrevista que més es repeteixi a les que vam fer l'any passat. Sí, alguna que repeteu una entrevista, intentar repetir una entrevista que va agradar molt. Sí, la que més, la que la gent digui. És bona. Fem una enquesta al perfil d'Instagram? Sí. Repetir? Entenc. Van tenir alguna entrevista bastant interessant. Amb preguntes noves i tal. Bueno, suposo, vamos. Sí, sí, sí. Si la tornem a fer igual... No sé. Tindria el mateix èxit. La persona respondria coses diferents perquè és impossible ja repetir un sí. Discurs, però... Bueno, és bona aquesta que has pensat. Eh? Ja sí. Pensarem... reptes, no? Ho podem anar publicant mentre si se'ns passen pel cap sí. A Instagram, si t'agafa la inspiració en algun moment, no? A la nit, sí, ja m'agafa, ja m'agafa. Jo crec que els... Al lavabo. No, el 50 podríem fer alguna cosa, també. El sol 50. Sí, al principi... Bueno, números sol. Com 50... La, números 60, exactes. 70... Bueno, els 49. A veure, no cada... I si fem els 49? Un... El més el número... Els 49, saps? Em sembla molt bé. Els 49. Els 69. 69. Vale, vale, vale. Ho podem fer així per no voler donar la imatge del número exacte, que la gent a vegades... Bueno, no sé si es pot, però al YouTube, per exemple, hi ha subscriptors... Ah, hi ha subscriptors, hi ha canals que a vegades arribaven a cert nombre, milions, no? Diguem, als 10 milions. Sí. I en sec sortia als 10 milions, feien una festota allà i tal, i en sec se començava a borrar gent. I sí, sí, sí. 9 milions i tal, i quedaven potser 50 o 100 pels 10 milions. Això era... És de cabrons, això. Sí. Sí, sí, sí. Però després saps que tornaràs, però en aquell moment han volgut fer la broma. Bueno. Millor que ens ho facin, no? Sí, la veritat. Bueno, Magí, quina hora tenim avui? Doncs bé, tenim les 6:49 i això és tot. Esperem que us hagi agradat aquest podcast i ens veiem d'aquí uns dies. Gràcies. Gràcies. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.